Benvinguts a tots, benvingudes a totes a una nova emissió del programa Gestió Empresarial, aquest espai que el fem conjuntament amb Acció, i avui encetarem el programa amb un tema molt concret. Parlarem dels clústers, del programa Clústers, i en concret del clúster de les tecnologies de la salut. Com veieu, avui comencem uns minutets més tard, això és el que passa amb el directe, però ja ho farem tot seguit. Recordeu que és un programa en rigorós directe i que vosaltres podeu fer les vostres consultes, suggeriments i preguntes als nostres convidats des d'aquest moment mitjançant la icona que surt a sota de les vostres pantalles, i després des de producció ens l'aniran passant i les contestarem. Vinga, doncs comencem. Presentem els nostres convidats. Avui tenim al meu costat en Joan Martí, que és el gerent de dinamització de clústers d'Acció. Benvingut, Joan. Gràcies. Al seu costat tenim l'Albert Giral, que és el president del clúster de tecnologies de la salut i conseller delegat de l'empresa Vinent. I allà, a l'altra punta, tenim l'Albert Gallard, que és el vicepresident del clúster de tecnologies de la salut i el director general de l'empresa Pulso Ediciones. Bon dia. Benvinguts a tots tres. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Mentre van arribant les preguntes, què et sembla, Joan, si ens podries explicar una miqueta el treball en clau de clúster, per què i quins avantatges té? Sobretot un clúster intentem explicar que és una eina per tal d'ajudar empreses del mateix negoci a entendre les estratègies guanyadores del mateix, i a partir d'aquest estudi que fem per entendre el sector com evoluciona, impulsar projectes que ajudin a les empreses a ser més competitives. Per tant, per dir-ho clar, un clúster serveix perquè les empreses guanyin més diners. I què en poden treure les empreses exactament, a part de... O sigui, diners, val. Però com? Què? Com es materialitza això? A nosaltres ens agrada resumir la proposta de valor d'un clúster en 3 àmbits. Un d'ells és el major i millor coneixement sobre el negoci, i per tant intel·ligència de mercat. Nosaltres, quan comencem una iniciativa de clúster, el primer que fem és un estudi molt rigorós per veure el sector com evoluciona. Les empreses, inclús les empreses més grans, tot i que tinguin un coneixement important del sector, com que tot canvia tan ràpid, els hi va molt bé que algú imparcial i que tingui un coneixement de com analitzar un sector pugui proporcionar aquesta intel·ligència de mercat. Per tant, la primera proposta que porta un clúster és millor coneixement de com està el meu sector. La segona és aportar companys de viatge. Nosaltres amb els clústers catalans tenim de mitjana unes 50 empreses, i són empreses que, com que hem evolucionat el concepte d'agrupació sectorial d'empreses del mateix producte a empreses del mateix mercat, aquesta nova agrupació no es correspon amb els gremis de tota la vida. Per tant, aportem companys de viatge que moltes vegades les empreses no els coneixen. Aquesta és la segona aportació. I la tercera important, la possibilitat d'impulsar projectes que individualment seria difícil de dur a terme. I aquest projecte o programa es va posar en marxa, crec, a finals del 2013. Com ha evolucionat? De fet, és important dir que Catalunya vam ser dels primers països del món a tenir una política de clústers. Vam començar l'any 93. Avui en dia hi ha unes 3.000 iniciatives de clúster a tot el món. Hi ha uns 100 països que tenen polítiques de clúster. Dels primers vam ser Catalunya. Per tant, crec que és important posar en valor el fet que vam ser pioners en aquest àmbit. Per tant, portem 20 anys. Sí que és cert que l'any passat vam dissenyar i hem posat en marxa aquest any el programa Catalunya Clústers, però que és un pas més dintre aquesta política que portem 20 anys. Per tant, no pugem al carro dels clústers, enguany amb aquest programa. Aquest programa té alguns objectius importants. Un, posant èmfasi de nou que el clúster és una eina interessant per millorar la competitivitat de les empreses. Dos, donar una visibilitat als clústers catalans, tant nacional com internacional. I tres, també posar una miqueta d'ordre, perquè com que això s'ha posat de moda, també hi ha cert perill que ara tothom vulgui tenir el seu clúster i algú ha de posar els requisits per veure que és un clúster com cal o no ho és. I és una miqueta la nostra feina com a líders de la política de clúster. Això és el que hem fet. Com està anant? Nosaltres treballem de forma activa amb uns 25 clústers a Catalunya, amb la implicació d'unes 1.200 empreses, i aquest any aquest programa el que tenim són 2 terminis perquè aquests 25 clústers, i si n'hi ha algun altre, vulguin entrar-hi, i de moment aproximadament el 50% ens han entrat al primer termini i a l'octubre obrim un segon perquè s'incorporin. Per tant, probablement tindrem aquest impacte en 25 iniciatives de clúster i més de 1.000 empreses. Déu-n'hi-do. Doncs abans de continuar parlant amb la resta de convidats, fem una pausa per publicitat i tornem de seguida. No marxeu. Què deurà ser allò que em farà gran? Penses, deurà ser l'edat, els èxits, la joventut, la bellesa. Res més allunyat de la veritat.
Només hi ha una cosa en aquest món que et farà gran. Ser fidel a tu mateix. A CaixaBank fa més de 100 anys que som fidels als nostres valors i això ens ha fet grans, perquè no som només un banc, som CaixaBank. Que perquè està al servei del públic. En el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei. El puesto de delegado territorial de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... I, per exemple, ens estan pujant una mica els accidents de trànsit. Estem notant que la gent va una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar l'autopista. Seleccionar personal o una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... De demanar que hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya que poden dur. Juan Carlos desde pequeño jugaba con niños mayores y se comía unos gorros. Pero le daba igual, nunca dejaba de innovar y de probar cosas nuevas. Por eso cuando lo normal hubiese sido jugar desde fuera, él prefirió crear un nuevo tiro, la bomba. Y es que cuando amas tanto el baloncesto, siempre encuentras la energía para continuar. Endesa, energia per la vida. Bé, ja hem tornat, això passa molt ràpid. Continuem parlant amb els nostres convidats del programa Clúster, Catalunya Clúster, i concretament amb el clúster de tecnologies de la salut. Per això ja li preguntem directament a les dues empreses que ens acompanyen, que formen part de la junta d'aquest nou clúster que s'ha constituït fa poc i que, bueno, crec que la presentació fins i tot la vau fer fa un parell de dies, el dilluns. Correcte, el dilluns. El dilluns. Expliqueu-nos què és el clúster de tecnologies de la salut i com s'ha gestat. Abans ho explicava una mica el Joan en el sentit d'entendre el clúster com una eina i com una eina que ha de provocar de forma prioritària un increment de la competitivitat de cadascuna de les empreses, institucions o entitats que formen part d'aquest clúster. Al final el clúster no deixa de ser una representació d'una cadena de valor. Per tant, no només hi hem de formar part empreses amb un propòsit estrictament de negoci, sinó que hi ha de formar part totes aquelles entitats que ajuden a que al final el col·lectiu creixi d'una manera més accelerada o millor que creixeria si tothom només anés de forma individual. Aquesta és una mica la idea. Específicament en l'àmbit de la salut, això suposa que hi hem d'integrar-hi centres de recerca, hospitals, entitats vinculades al món del pacient i per tant tot allò que envolta al final la salut en el seu usuari final, que és el pacient, institucions, administració, tothom qui pugui aportar una millora de competitivitat amb el que és el sector de la salut. Perquè es facin una idea als telespectadors, tu a quina empresa representes? Ets el conseller delegat de l'empresa Avinent? Sí, correcte. En el meu cas, individualment, Avinent és una empresa ubicada a Santpedor que es dedica bàsicament al que és la fabricació i la comercialització d'implants dentals. Llavors, estem dintre del sector de les tecnologies de salut, en aquest cas específicament en l'àmbit de l'odontologia, i l'aportació que fem nostra dintre del clúster és d'una experiència d'una petita empresa que creix basada en la innovació, amb l'aposta per la tecnologia i en un sector com la salut que és demandant d'això, sobretot d'innovació i tecnologia. Anem a veure unes imatges del dilluns quan veu fer la presentació. Ens les podeu posar, sisplau? Que és el conjunt de representants de les empreses. Som 17, inicialment l'hem constituït amb una junta de 17 empreses i amb la intenció que
cresquem amb número, com a objectiu principal. De fet, ja a la mateixa presentació van haver-hi diverses empreses que van estar interessades en adherir-se i preguntaven per quines condicions, i d'alguna manera està clar que van veure l'oportunitat ràpidament. Mira, per aquí surts tu, eh? Sí, de fet, va ser molt agradable, sobretot l'entorn, perquè era una representació de tothom qui té un interès. Hi havia l'administració, en aquest cas Acció, que ens ha acompanyat en aquests 2 últims anys, amb el conseller. Hi havia els membres de la Junta, que han sigut claus per definir allò que volem fer, i per tant és el primer valor que tenim en aquest moment, i després tota una sèrie de persones, empreses, agències, que només per l'interès de saber què oferíem o què proposàvem, es van afegir a l'acte, i ho deia l'Albert, que moltes d'elles ja van mostrar la intenció de formar-ne part. Quines empreses en poden formar part? És a dir, empreses que estiguin en l'àmbit de la salut. Si és cert que no hi ha un marc clarament definit, perquè tenim un clúster que és molt vertical i alhora molt horitzontal, és a dir, les tecnologies de la salut és dir molt. Jo represento una empresa que es dedica a la formació mèdica, per exemple, i portem 40 anys fent exactament això, però hi ha altres empreses que es dediquen a desenvolupar software, implants dentals, hi ha una varietat molt, molt important. De fet, no hem volgut, i és una discussió que es va tenir internament a la Junta Directiva, no es va voler posar masses portes, no tancar-ho massa, perquè tot suma i tot pot aportar valor. Jo, sumant-me una mica al que tant el Joan com l'Albert deien, jo crec que a les empreses ens ofereix una oportunitat de fer coses que sols no podríem abordar i fer un efecte d'altaveu, multiplicador, és a dir, poder arribar a llocs on la teva veu tampoc arribaria. Llavors, sumant tots. Hi ha un dibuix que es va posar a la presentació que per mi és significatiu, que és una silueta d'un peix fet per molts peixos petits que es mengen amb un peix gran. Probablement que es mengi el peix gran no és l'objectiu, però probablement si els poséssim els dos competint, fent una carrera, tots els peixos petits al costat del peix gran, per mi seria la imatge que més reflexaria una mica la filosofia que volem transmetre des del clúster. I sobretot a Catalunya, Albert. I sobretot a Catalunya. Perquè és allà on tenim una realitat empresarial basada en empreses de dimensió petita. I la salut i l'àmbit de la salut no n'és una excepció. Però veiem dades l'altre dia i pràcticament el 40% del volum de negoci que genera tot l'estat espanyol prové de Catalunya, és a dir, és molt, molt representatiu. I jo, sincerament, perquè soc d'aquest sector i porto tota la vida, però crec, no sé si Catalunya podrà competir en temes aeroespacials o en automoció, però tinc claríssim que podem ser capdavanters en temes de salut, sense cap dubte, competint amb grans multinacionals a tot arreu. Hi ha escales com l'escala EMRA, que dona, per exemple, el nivell d'informatització que tenen els diferents estats en l'entorn de la salut. Primer és Anglaterra i el segon és Espanya. Però Espanya ha fet la mitja amb Catalunya. Si comparéssim probablement Anglaterra amb Catalunya, estaríem o igual o per sobre d'Anglaterra. És un exemple molt clar de que realment hi ha. Després, el propi model català, amb la biodiversitat que té, estem en un model realment diferent. Tot el model de concertació, de públic-privat, genera una biodiversitat que per un costat dona complexitat, no hi ha cap dubte que és molt més complex que altres sistemes, però també dona molta riquesa. I això és una oportunitat, perquè al final la gent que treballa en el sector tenim que solucionar-nos la vida d'una manera molt més creativa que altres sectors molt més homogenis on la innovació no té que estar tan present, i aquí sí que ha de ser-hi. Perquè tu, que ets el director general de Pulso Ediciones, concretament la vostra empresa, a què us dediqueu? Nosaltres ens dediquem des de fa 40 anys, jo sempre dic a fer el mateix, però de manera molt diferent. Ens hem reinventat moltes vegades, ens dediquem a formar metges i infermeres. Probablement amb la formació més exhaustiva, més exigent que existeix en el món, que és formar personals, gent amb exercici en l'entorn de la salut, un entorn que canvia constantment, que és molt dinàmic. Però realment fem les coses fem el mateix de forma molt diferent perquè vam ser de les primeres companyies a entrar al món digital, la primera companyia a entrar al món d'internet i actualment d'alguna manera ens n'anem a aquella part de la formació que realment genera experiència, genera interactivitat, simulació. I ja des de fa uns anys utilitzem aquest coneixement també per insuflar-lo amb tot el que serien sistemes d'informació, és a dir, per generar sistemes d'informació. La paraula intel·ligent és molt exigent, però com a mínim sistemes d'informació amb coneixement, és a dir, d'alguna manera no només tenim un sistema de gestió que ajudi els metges a gestionar l'historial clínic, sinó que d'una altra manera tinguis coneixement que els pugui guiar, tutoritzar i ajudar amb la presa de decisions. I des del clúster, quines activitats dureu a terme? Jo afegiria una mica amb els comentaris de l'Albert, sobretot un aspecte que com a país hem de tenir molt present, que és que en l'àmbit de la salut
avui ja som un referent en quant a recerca. És a dir, totes les institucions hospitalàries, començant pel Clínic, que forma part de la Junta, més altres, avui tenim un pes específic molt important a nivell de recerca. La salut catalana és un referent és un referent claríssim. En canvi, la transferència moltes vegades d'aquest coneixement o d'aquesta ciència cap a l'empresa és on tenim moltes vegades dificultats. Per tant, el clúster també és una eina que permet ajuntar el coneixement des de la perspectiva de l'usuari, que és el pacient i el centre hospitalari, amb empreses que estem desenvolupant coses per ells. És un valor a tenir molt en compte. Què oferim? Bé, en aquest moment hi ha 4 grans blocs d'activitats que entenem que ajuden a fomentar i a accelerar la competitivitat d'aquestes empreses, que en formen part. 4 grans blocs. Formació, és a dir, totes les empreses, totes les institucions necessitem formació específica per competir en l'àmbit de la salut. Estem parlant d'un sector on els elements regulatoris, les normatives són molt importants i per tant estar actualitzat en aquest àmbit és un actiu que les empreses han de tenir en compte que gràcies a formar part del clúster hi poden accedir-hi. Formació 1, innovació, el que estàvem dient, la capacitat d'interactuar amb centres que ens poden aportar idees i materialitzar-les en negoci, claríssimament. Tot el tema internacional, és molt diferent anar a fora individual que fer-ho de forma agrupada. Per tant, el clúster el que ens dona és l'opció d'assistir a fires, a congressos, d'una manera més col·lectiva. I per tant, et dona capacitat de negociació. Evidentment. Aquest volum també et permet negociar amb una fira, un estand comunitari, altres situacions, que probablement el que deia d'altaveu, no és el mateix que parli una sola empresa que parli el representant, en aquest cas, d'N empreses. I al final és un aspecte molt important que és la comercialització. És a dir, al final hem de vendre. I això és un aspecte que dintre l'àmbit de la salut té les seves peculiaritats. És a dir, parles amb sector públic, amb sector privat, i compartir experiències de com hem crescut, de com hem aconseguit vendre, doncs crec que també és una aportació que ajudarà a les empreses en aquest sentit. O sigui que de fet això és com empresaris el que poden rebre i una aportació per part de les empreses també n'hi ha, no? Clar, s'ha de ser generós. Transferència de coneixement... Això és ADN, és a dir, si no ets conscient que per rebre has de donar, aleshores el clúster és una eina que no et servirà. Perquè si només vas al clúster per intentar capturar coneixement i no aportar-ne, no t'aportarà res. És ADN, la sessió de coneixement. I el clúster en concret, quin impuls pot donar a tot el sector de Catalunya? Abans ja heu apuntat una miqueta, però... És difícil d'avaluar, és difícil. A priori som extremadament joves en aquests moments, però jo crec que donarà grans oportunitats. És a dir, ja s'estan veient, és que només entre els 17, jo a dia d'avui ja tinc relació amb 2 de les empreses, amb les quals... Relació no vol dir dintre de l'àmbit de la Junta, sinó buscant possibilitats de comercialització, buscant, és a dir, només amb 17 empreses. El Joan explicava el dia de la presentació una cosa molt bona, deia, sempre que he generat un consell directiu d'un clúster, no hi ha ningú que conegui els 17 membres. Aquesta és la gran realitat, és a dir, tota la part de networking, com explicàvem, és vital i oportunitats n'hi ha moltíssimes. El que et permet és amb una freqüència més elevada i tenint-te que desplaçar molt menys i amb una inversió molt menor en temps i diners, estar molt més present en molts altres llocs. Què aportarà? Ho haurem de veure, ho haurem de veure. Hi ha una part important també, Albert, d'interlocució. És a dir, moltes vegades ens perdem perquè no hi ha una entitat, una agrupació, un clúster en aquest sentit, que pugui canalitzar qualsevol tipus d'iniciativa. I a vegades surten des de l'àmbit del món hospitalari, ens convindria que això ho poguéssim traslladar a l'àmbit de l'empresa. Però quina empresa? És a dir, quina individual? Doncs el clúster també representa una manera de poder escoltar i poder convertir allò que pot semblar primer poc concret amb alt concret. Un exemple molt clar és l'àmbit regulatori. Estem en un sector altament regulat, on es barreja el que són els serveis cada cop més amb la tecnologia. Ara hi ha una discussió, per exemple, amb el software, si té que ser medical devices o no té que ser-hi. Això comporta tota una inversió. Si cada una de les empreses hem de fer aquest esforç perseverat,
o si des de la direcció del clúster d'alguna manera es prenen aquesta serà una de les línies estratègiques a desenvolupar i es treballa conjuntament per saber com ens hem de certificar a una dels integrants, com ens hem de certificar per vendre a Espanya, com hem de fer per vendre als Estats Units sota el paraigües de l'FDA en aquest cas, com hem de fer-ho per vendre a Àsia. Això comporta uns esforços i una quantitat de diners d'inversió que una sola empresa és molt difícil que ho abordi, no? És a dir, ho podrà fer una gran companyia, una multinacional, que probablement ja ho tingui resolt, però una sèrie de petites empreses catalanes, perquè la majoria són petites empreses catalanes agrupades, és molt complicat, no? I això és un exemple, però n'hi ha molts, no? D'alguna manera les necessitats també sortiran, és a dir, el clúster té un ADN, com dèiem, de generositat i de democràcia també, llavors han de ser els propis participants els que d'alguna manera identifiquin línies o línies de treball amb les quals es pugui treballar conjuntament i desenvolupar-les, no? És a dir, l'interès, bueno, evidentment és responsabilitat de l'Albert i meva generar unes línies estratègiques, però a partir d'aquí hem d'estar oberts a qualsevol altra suggerència que digui, no, mira, és que el que heu proposat ens sembla molt bé, però nosaltres volem treballar amb això, al curt plaç, aquí i amb això, no? Bueno, doncs perfecte, doncs haurem de treballar amb això, no? Joan, parlant dels clústers en general, el fet de que treballin petites empreses amb universitats, amb grans empreses, aquestes diferències deixen bé? Bueno, de fet és un dels reptes que tenim. Nosaltres, més que parlar de les institucions que participen en un clúster, i et comentava abans que tenim 50 membres de mitjana, ens agrada molt parlar de persones. I de fet persones que tenen un ADN molt similar. Nosaltres els anomenem els salmons, que és gent que està còmoda nedant contracorrent. Per tant, el que veiem és que tot sector es transforma de forma molt ràpida i tu davant d'aquesta transformació pots tenir diferents rols. Un és posar-t'hi d'esquena i pensar que tot ha estat sempre de la mateixa manera i seguirà sent igual. Dos, anar de seguidor d'algú que obri camí. O tres, intentar ser tu el que trenqui el que en diem el saber convencional d'un sector, no? Qui tenim en un clúster és gent que té ganes de trencar les dinàmiques del sector. I a vegades aquestes persones poden estar en un centre tecnològic, en una empresa, inclús perquè no dintre l'administració, i per tant són persones concretes amb un feeling determinat i amb ganes de formar part d'una comunitat que, insisteixo, té aquest ADN. Per tant, l'important, més que veure qui és el NIF de l'organització que representen, és veure quina és la mentalitat de les persones que intervenen en el clúster. Dit això, evidentment, és un dels reptes, com et deia. Abans has apuntat una miqueta en globalitat el que són els clústers, també els seus orígens. Aquesta aposta que ha fet la Generalitat en veu de clúster, aquesta política dels clústers, explica'ns una miqueta en més detall quins són els orígens i aquest referent mundial com s'ha esdevingut. Abans ho has apuntat, ens expliques una mica més àmpliament. El concepte clúster com l'entenem l'encunya el professor Michael Porter de la Universitat de Harvard el 1990. A partir de llavors existeix aquesta branca acadèmica que escriu sobre els clústers i per tant el fet que empreses d'un mateix sector puguin competir a l'hora de col·laborar s'inicia un treball acadèmic. De fet hi ha un professor previ a Itàlia que és Becatini, però diríem que el pare intel·lectual dels clústers és Michael Porter. Des de llavors s'inicia un treball de política pública en alguns llocs del món que agafen aquest concepte per tal d'intentar ajudar les empreses treballant des del punt de vista d'impulsar la seva competitivitat des del sector públic. Per tant, trencant una miqueta el diàleg entre l'administració i el sector privat, que ha estat moltes vegades un diàleg basat en el lobby. Nosaltres som un grup d'empreses, venim a veure l'administració perquè ens baixi impostos i ens doni subvencions. Això té un recorregut limitat, de fet el lobby ara ja en tot cas s'ha de fer a Brussel·les, no pas aquí probablement, però sobretot el que veiem és que hi ha la possibilitat de treballar junts en clau competitiva. Després d'aquest procés acadèmic que s'inicia a principis dels 90, alguns països s'ho creuen, i dels primers que s'ho creuen és Catalunya, com deia, l'any 93, el llavors conseller Antoni Subirà. S'inicia un treball per veure dintre el que és Catalunya quins són els sectors que tenim clusteritzats, es comença a treballar en 23 clústers en aquells moments, i s'inicia una política pública que portem 20 anys. Bàsicament, què ens permet aquesta política pública? Treballar amb els principals sectors que hi ha al país, trencant aquesta dinàmica, com deia, lobbista i compartint un debat estratègic amb les empreses i a partir d'aquí tenir un impacte, com deia, de 1.200 empreses en 25 clústers, que això traduït en PIB aproximadament és cap al 25-26% del PIB català. Per tant, un indicador que som referent, tot i que això sempre ens costa dir-ho, però que és important compartir-ho, si nosaltres cada mes ve algun país del món a veure com ho fem. I són països, alguns d'ells, que tenen unes dinàmiques avui en dia malauradament més positives que les nostres. Per tant, els últims mesos han vingut gent de Noruega, de Dinamarca
o d'altres països de Llatinoamèrica com pugui ser Brasil, Colòmbia, i en el passat han vingut d'altres bandes. Per tant, aquesta referència del model català sí que és una realitat, cosa que no vol dir que haguem d'anar millorant dia a dia. Molt bé, Joan. No sé si ja ens han arribat alguna pregunta. Sí? Ens les podeu anar passant i ja comencem a... Aviam, tenim. El Lluís G. diu què haig de fer per formar part del clúster? Suposo que específicament del vostre. Sí, aquí en aquest sentit, en aquests moments estem just constituint el que és també l'estructura que durà a terme tot el que és el paquet d'accions, etc. Però en aquest moment Acció, que és l'agència que se n'ha encarregat d'impulsar-ho, està recollint, hi ha uns formularis que fàcilment es poden omplir, els anem a visitar si s'escau perquè us puguem explicar una mica què volem fer en concret individualment a cada una de les empreses i per tant a partir d'aquí el procés és aquest, és a dir, omplim formulari, si sou dintre de l'àmbit de la salut doncs no hi ha cap problema i a partir d'aquí començar a formar part del que és el clúster. Si em deixes afegir molt ràpid, la filosofia del clúster no és ser un club tancat, sinó una plataforma oberta. De fet, quan vam fer aquest estudi del que és el sector de tecnologies de la salut a Catalunya, hem detectat 300 companyies que generen 3.600 milions d'euros. Qui pot entrar en el clúster? Les 300 companyies. Per tant, algú pot pensar, si sóc competidor, si jo faig implants dentals, acabo de veure que el president fa implants dentals, a mi em deixaran entrar? O tindré oportunitats un cop sigui dins, no? Evidentment, perquè és el clúster de tecnologies de la salut, insisteixo, amb voluntat d'integració, per tant, fet aquest tràmit del que és la fitxa de sol·licitud i es poden posar en contacte amb el Departament de Clústers d'Acció, si és una empresa d'aquesta cadena de valor i té ganes de sumar, evidentment que el clúster té les portes obertes. I està obert a empreses, a institucions, a tot tipus d'organismes que creguin que poden aportar valor amb el que és la tecnologia de la salut. Que de fet, des d'Acció, un cop els clústers ja han iniciat el seu camí, també d'alguna manera els deixeu anar perquè continuïn funcionant de manera totalment autònoma, no? Una miqueta és aquest el funcionament? Sí, de fet, mira, és un procés que comença amb un impuls públic, al cap d'uns 2 anys aproximadament passa a tenir un lideratge privat, però nosaltres acompanyem sempre. De fet, fa 2 setembres va venir el president Mas al 15è aniversari del clúster de maquinària agrícola. 15è aniversari. Per tant, això és indicatiu de que això dels clústers no va d'una moda passatgera, que ara estiguem aquí amb aquests senyors i d'aquí 3 anys el clúster es mogui pel camí, sinó que hi hagi una voluntat de llarg termini. I 2, el fet que nosaltres estiguéssim amb aquest 15è aniversari no era només un tema institucional, sinó que treballem de forma contínua amb aquells clústers que vam començar a principis dels 90. Per tant, més que abandonar la iniciativa clúster, el que fem és canviar de rol. Quin rol tindrem a partir d'ara amb el clúster de tecnologies de la salut? Per exemple, ajudar-los a fitxar el clúster manager, formar aquesta persona, tenir un contacte continu tant amb la Junta com els membres del clúster, per exemple, per un tema molt interessant, que és el treball interclúster, per tant, proposar-los que facin projectes amb algun dels altres 25 clústers. Per tant, aquest rol de coordinació l'anem tenint independentment del temps que faci que la iniciativa va començar. Jo afegiria l'experiència que ja tenen, és a dir, al final l'Albert i jo de clústers en sabem poc, De fet en sabem poc. Llavors aquí el Joan i tot el seu equip es converteix en un assessor continu de em trobo en aquesta situació, què faig, com ho veu resoldre, quines estratègies van funcionar, quines van fracassar. Al final tenen prou massa crítica com per amb un percentatge bastant elevat d'encert dir quan ha passat aquestes coses no hem anat bé, quan han passat aquestes hem anat bé. Llavors, per nosaltres ha sigut vital, és a dir, tot aquest recorregut fet sense el seu assessorament seria molt complex. Sí, i a més estaria ple d'incerteses i al final, o el faríem o l'havia igual, equivocant-nos molt més, trigant molt més, invertint molt més temps i al final també molts més diners. Sí, el que dèieu abans, que quan si compartim la nostra motxilla individual i grupal, doncs també avancem més ràpid. El de fotònica, si no recordo malament, i està a la Junta i fa comentaris sobre això ho vam fer bé, això no ho vam fer bé, al final ens deixem assessorar lògicament tant per l'Ivo Joan com per altres persones que ja tenen experiència. Molt bé, continuem, no veig quants diners costa formar part d'aquest clúster? Jo no volia preguntar, però... No, jo anava a afegir, perquè crec que la pregunta anterior anava quasi amb aquesta línia. Igual sí. Crec que al final ho afegirem si no pregunten. No, hem fet 3 trams i van en funció del nombre d'empleats, si no recordo malament. I facturació de l'empresa. I facturació. No recordo exactament les quotes, però van des de 1.000 i escaig fins a 3.000.
Anuals, Anuals. És a dir, suposant que siguis l'empresa més gran del món, pagaràs 3.000 euros a l'any. I suposant que siguis l'empresa més petita, és a dir, una empresa unipersonal, 1.000 euros a l'any. Hem buscat unes quotes. De fet, amb el president, ja fa des del Fred Díaz també vam pensar en situacions diferents. És a dir, per exemple, els emprenedors, buscar situacions en les quals poguéssim sumar startups, gent que comença des de zero, que busquéssim potser que siguessin un temps sense pagar o que fos de franc. No és una cosa que no hem acabat de definir, però sí serem sensibles amb aquestes situacions, perquè el que busquem sobretot és aquesta frescor, aquesta innovació, aquesta força. Al final moltes empreses porten molts anys, la mateixa que jo represento porta 40 anys. Això té un avantatge i té desavantatges. Jo crec que també al final estem parlant d'unes quotes que pretenen cobrir el que són els gastos, les despeses més estructurals. Estem parlant que l'empresa més gran, si toca 3.000 l'any, estem parlant de menys de 300 euros al mes, i la més petita són al torn dels 1.000, estem parlant de menys de 100 euros cada mes. Per tant, són quotes assumibles i que han de contribuir estrictament al que és l'estructura. Si és cert que després, si es desenvolupen projectes concrets, farà falta inversió concreta. Si ara 4 de les empreses o 10 de les empreses que formen o 50 de les empreses que formen volen abordar un projecte que és una oficina, a ningú se li escapa que obrir una oficina a Xina no costarà 100 euros al mes. Correcte. S'haurà de fer un pressupost, una dotació específica, i aquells que vulguem serà un projecte concret i buscarem si és cert que també en aquest cas no sé si ja s'ha formalitzat, però també per part d'Acció en aquest cas rebem ajuda, no sé si s'ha acabat de formalitzar o no, però com s'ha sol·licitat durant aquest primer exercici per intentar que hi hagi els màxims recursos possibles. Ens convé sensibilitzar, ens convé arribar en aquest moment a tantes empreses com calgui, i per tant demanem això, que qui tingui ganes aprofiteu el mitjà, que això arriba a tothom i és obert a tothom, que es posi en contacte via Acció, que puguem parlar amb ells i que els animem a formar-ne part, clarament. Aquí jo crec que la propera pregunta em va molt bé respecte al que volia dir, que és la quota, una és la mitjana del que tenim en els diferents clústers de Catalunya, per tant és un clúster més car que els altres, és el que acostuma a haver-hi, per cobrir principalment el cost de l'executiu, que és el que en diem el clúster manager, i dos, més que el que val la quota, l'interessant és explicar què t'aporta, no? Per tant, és com allò, he anat a sopar, m'ha costat 35, és caro o barato. Has menjat bé o no? Comparat amb què, clar. Intentem que mengin bé els socis i que s'oblidin del que ha costat la quota, no? Que veig que és el que ets preguntant ara. Aquesta, sí, no? La Gemma 45 que diu, quins serveis n'ofereix el clúster Tecnologies de Salut? És el que parlava al principi, l'explicava l'Albert, és a dir, al final tenim una sèrie de línies estratègiques marcades que nosaltres desenvoluparem, la informació, la innovació, la competitivitat, la part internacional, i a partir d'aquí sortiran molts altres projectes. És a dir, aquí no és tant, i això ho explicava, no estem muntant un servei que definim serveis, s'ha de formar part per formar part d'aquests serveis i definir. És a dir, aquí el que estem convidant és que vinguin empreses per ajudar-nos a definir tots aquests serveis i que conjuntament abordem reptes comuns que no tenen que ser el 100% dels associats, poden ser amb diferents grups, però ha de ser, és a dir, aquí no estem definint una cartera de serveis que algú vulgui dir, jo Pau sé què rebré, no? No, és a dir, hi has d'adherir-te, tens que participar-hi i participar sobretot de la part de definició, mostrar els teus interessos, convèncer altres associats que els comparteixin amb tu i conjuntament abordar-los, no? Jo sé que aquí el que està clar és que d'alguna manera o altra, amb aquests anys que portem compartint experiències i acabant de formalitzar el clúster, te n'adones que hi ha moltíssims aspectes de la gestió diària de cadascuna de les empreses que tots a nivell individual hi hem passat i que si haguéssim passat de forma col·lectiva hagués sigut tot molt més àgil. Per tant, dintre d'aquest ambient és el que nosaltres podem oferir totes aquestes experiències. Quan algú es posa en l'àmbit de tecnologies de la salut, la primera cosa que li ve al cap, i torno a parlar-ne, és l'àmbit regulatori. Com, carai, ara em formo, amb això, aquí tens l'oportunitat de trucar amb l'Albert, de trucar amb el Pau, de trucar amb qui sigui, perquè et digui, escolta, m'ha passat això, què et sembla, com ho faig? Doncs això és una aportació de valor que el clúster t'ofereix. I a més, podem organitzar formacions més reglades. L'actualització de l'FDA de l'any 2014, què ha portat? Doncs el clúster oferirà aquest tipus de serveis. Això hi és. Si em deixes afegir un parell de conceptes, un important, a veure, les empreses més innovadores que tenen ganes de créixer més a Catalunya en aquest àmbit, moltes d'elles estan al clúster. Per tant,
el fet d'estar formant part de la mateixa tribu que la gent que realment tira més et permet enterar-te'n de coses que si estàs fora no t'enteraries. Això és quelcom que jo crec que és quasi un tema de cost d'oportunitat. Per què ets estar al clúster? Perquè si no hi estàs, moltes coses que passen no estaràs a la White. Tendències. I d'aquestes 17 empreses que dèieu, ens dieu algunes? Te'n pots dir una? El Clínic, heu dit el Clínic. El Clínic Yes. El Clínic està a la Fundació TIC Salut. La Fundació TIC Salut és interessant que estigui perquè en el fons és com diguem l'executor de la unió entre tecnologia i salut del Departament de Salut. Per tant, tens l'administració molt a prop, el fons representa l'administració, i si vols treballar en el sector públic és una bona porta d'entrada per treballar. Està l'Hospital Clínic, és un referent. Jo diria que en general hi ha com dos, a nivell d'empreses, hi ha com dos grups, així molt esquemàtics. Aquelles empreses que ofereixen temes vinculats amb TIC i serveis vinculats amb tot el que són les tecnologies de la informació, i potser un altre grup on ofereixen més producte més físic, més de fabricació. Jo no me'n vull deixar cap, però sí que en podem anomenar Sensofar, que fa temes vinculats amb meteorologia i forma part del tema de fotònica també. OSM, Other Side of the Mirror, que fa tot el tema de simulacions, Ventura, que fa temes de material de precisió, Vicesmin, tema de desinfecció, Beck Medical, que són temes de plàstic i temes vinculats amb... diversos... Hi ha un cicle, hi ha com una roda de 360 graus al voltant, que en aquests moments les 17 empreses que en formem part estan posades... Et diria que l'únic denominador comú que pot haver-hi és el pacient, amb la majoria d'elles. És a dir, al final, per què treballen els hospitals? Per atendre millor els pacients, per curar la gent. Per què treballem nosaltres? Per donar formació als metges per atendre millor els pacients. Aquest senyor que desenvolupa implants dentals pels pacients. I jo crec que la presentació que va fer l'Albert amb el conseller es va centrar molt en la part del pacient. I jo crec que és molt complicat. És un sector d'una biodiversitat que és espectacular. A més, hem de dir que hi ha empreses que facturen centenars de milers d'euros, és aquesta dimensió, i n'hi ha que en facturen milions. És a dir, hi ha, per exemple, del grup Sener, també en forma part, NTE, és grandiós, no? I per tant, no és el més gran el que mana, sinó la dimensió en aquest cas no hauria d'importar. I per tant aquí el que fem és interactuar. Tinguis la dimensió que tinguis, estiguis al Consell o formis part dels associats, tens un vot, llavors dona igual, al final estàs representant l'organització i al final l'estratègia s'acabarà definint en la junta directiva. Si em deixes afegir una cosa ràpid per veure el caràcter innovador de les empreses que hem dit de la junta. Per exemple, l'empresa Sensofar, fixa't el procés que ha seguit una empresa que es va constituir fa 10 anys, si és prou interessant, que ens ha permès fer un cas amb l'IS. Saps que IS té la metodologia del cas i tenim directius de tot el món que venen a IS i que fan, no sé, el cas Microsoft, el cas IKEA, moltes vegades multinacionals i moltes vegades que no són catalanes. Nosaltres hem fet un cas d'empreses catalanes, de fet fem 3 casos cada any, i un dels casos que hem fet enguany és de l'empresa Sensofar. De fet, l'any passat que vam començar amb aquesta dinàmica, un dels casos que vam fer va ser Evident, que és l'empresa del president. Per tant, quan una escola de negocis, que és reconeguda com les 5 millors del món, incorpora casos d'empreses de clústers catalans i en aquest cas concret 2 casos d'empreses d'aquest clúster, que aprofito per dir que els d'aquest any els presentem el 14 de juliol a l'IESI, està obert a tots els espectadors, vol dir realment que aquest caràcter innovador hi és present. I només una cosa del propi caràcter català, del botiguer, dèiem de tota la vida, no som massa col·laboradors. És a dir, era una mica, jo tinc el meu negoci, a mi em va bé, jo ja tinc, perquè tinc que compartir, que no em mirin el que faig, i això, parlàvem de l'ADN està, i jo crec que justament és una de les coses. Quan el 99, amb tot el crack d'internet que es va crear, per mi, tot allò va fracassar, després ha sigut veritat, ha passat, les coses que allà havien de passar han passat 10 anys més tard, 15 anys més tard, però jo crec que sí va deixar-ho molt clar, que és que agrupat en col·laboració s'arriba més lluny. I allò va ser un dels rèdits que la nostra companyia va aprendre molt bé, és a dir, va veure que podia assolir els reptes que sols era impossible. I de fet ens intentem definir sempre, som un petit partner de grans companyies, buscant quin és el nostre espai i treballant. I no t'ha de fer por perquè una empresa sigui més gran. Les empreses més grans són les que tenen el focus més ben definit. I això ens passa, és a dir, jo a mesura que veig, les grans companyies són les que no fan de tot, només fan una cosa i la fan molt ben feta. I les petites companyies som els que
En la nostra evolució, al principi fem moltes coses fins que trobem un punt. Som més àgils, som més flexibles. Faig això, no ho compro, faig aquesta altra cosa. Fins que trobes el teu lloc en el mercat i en aquell lloc t'especialitzes, comences a desenvolupar i acabes o has d'intentar com a mínim ser el millor d'allò. És vital, i també passa per la qualitat, és a dir, ens hem de... Jo això els dic a tots els meus col·laboradors, és a dir, al final nosaltres estem treballant igual que passen a moltes de les companyies que hi ha en el clúster, per altres països ja, estem a Colòmbia, estem a Mèxic, i a vegades els dius, penseu que la gent de Mèxic ens compren amb una empresa catalana, que si els dius Catalunya, si dius Barcelona encara, però si dius Catalunya no saben ni on està, ens compren nosaltres perquè som més baratos? No. Ens compren perquè som més guapos? No. Ens compren perquè tenim millor qualitat, i aquesta és la realitat. I compren qualitat, capacitat de servei. I això, amb la part de servei, els catalans ho hem fet prou bé. Hem estat molt abocats al turisme, molt abocats al servei, i tot això realment és el que volem potenciar des del clúster, aquesta capacitat d'agrupació, de desenvolupament, i que permet d'alguna manera que si ara no saben on està Catalunya, que ho comencin a saber. Sí, exacte. Anem a veure si tenim una altra. Empresària 21 diu: formar part d'aquest clúster em pot ajudar com a empresària a potenciar la meva capacitat comercial i de posicionament i màrqueting? Això ho comentaves una miqueta abans, no, Albert? Sí, això és l'essència. És a dir, res del que fem tindrà sentit d'aquí un temps si no aconseguim acabar venent més. Al final som empreses i quan parlem de competitivitat estem parlant de ventes, de marges, de negoci, i aquesta és la finalitat. Per tant, si no aconseguim el que ens demana aquesta persona, vol dir que no haurem fet bé la feina. I per tant hem de ser molt conscients d'això. Sí, i aquesta feina pot tenir dos passos, és a dir, pot haver-hi un pas estratègic on al curt plaç no t'aporti unes ventes, però l'objectiu final, a mig termini, l'objectiu, la diana que tens que tenir és realment el generar més negoci. Aquí, si vols, potser ràpidament podem posar algun exemple respecte a aquest punt. Un que pot ser el fet de compartir informació. Recordo ara un clúster que una empresa buscava distribuïdor a Aràbia Saudí i un company del clúster li va proporcionar el que ell ja tenia, que funcionava molt bé. Per tant, des d'un punt de vista comercial internacional, compartir informació d'un mercat que pot ser complex. Un altre que pot ser pròpiament un projecte. Estic pensant en una plataforma que hem fet de venda a la Xina i que l'hem fet entre diverses empreses de moda. Una empresa sola fitxar un export manager expert amb el mercat xinès, al ser una empresa petita realment no tenia prou recursos. Fer-ho entre unes quantes ha permès un tema de comercialització en un mercat emergent com pugui ser la Xina. Per tant, informació estratègica, compartir capacitats per projectes en l'àmbit comercial i màrqueting, perfectament. Fantàstic. Continuem. L'Albert Nic diu: qui pot crear un clúster i com, quins requisits? Ara ja anem un pas més enllà, A veure, històricament la creació, l'activació d'iniciatives de clúster sol sortir del sector públic, però això no està escrit, sí que està escrit a molts llocs, però no és condició indispensable. Sí que és important, i com s'ha dit que aquí hi ha un coneixement de 20 anys de com activar un clúster i fer-ho perquè el clúster realment sigui efectiu. Ara tenim algun exemple de clústers que s'han activat perquè 15 empreses s'han posat d'acord i han tirat endavant un procés i se'ns ha vingut a veure més tard i probablement potser n'hi ha algun que no se'ns ha vingut a veure. Quins són els requisits? Si entenem el clúster com l'estem definint, tenir un grup de companyies i agents d'entorn del mateix negoci que vulguin impulsar un procés per tal d'entendre aquell negoci com està canviant i implementar les estratègies guanyadores del mateix. Això serien els requisits per tenir un clúster. Una altra cosa ja seria per formar part del programa oficial de la Generalitat, que hi ha uns altres requisits, però com que la pregunta era per activar un clúster, és el que acabo de dir. Si vols que digui el segon, ho diem. També pots explicar-ho si vols, sí. Hi ha uns requisits quantitatius i qualitatius. Nosaltres el que demanem és, des del punt de vista quantitatiu, que a l'associació del clúster hi hagi unes 20 empreses, com a mínim, que tinguin un impacte en facturació com a mínim de 100 milions d'euros. Demanem que hi hagi una entitat sense ànim de lucre, que és l'associació clúster, que tingui un clúster manager amb el perfil adequat, que hi hagi una representativitat de la cadena de valor, que hi hagi un requisit que no ens fixa, sinó que recomana la Comissió Europea, que és un segell de qualitat que es diu Bronze Label. És com una mini ISO que hi ha per les organitzacions clúster a nivell europeu, i a partir d'aquí, això és el que estem demanant perquè una entitat pugui ser reconeguda dintre del que és el programa Catalunya Clústers. Doncs amb això ja n'hi ha prou. Si en tot cas algú vol ampliar la informació, ja contactarà amb vosaltres i
ella també li direu el què. Aviam, quants clústers teniu a la Gene? Això ho has comentat abans ja. Sí, tècnicament no els tenim a la Gene. La Gene treballa activament amb 25 clústers a Catalunya i 1.200 empreses, però són clústers que no són propietat nostra, sinó que són propietat en tot cas de les empreses. Nosaltres treballem amb 25 en àmbits molt diversos. Un que hem conegut avui, que és el de les tecnologies de la salut. Tenim, perquè som un país amb un sector alimentari molt potent, alguns clústers en el sector alimentari, per exemple el clúster gourmet o el clúster food service. Tenim clústers en l'àmbit de la mobilitat, com pugui ser el clúster del ferrocarril, per exemple, el clúster de la moto, d'automoció. Tenim clústers purament tecnològics, com pugui ser el d'òptica i fotònica o materials avançats. Treballem amb l'àmbit hàbitat, amb negocis com el que pugui ser el moble i il·luminació. Treballem amb l'àmbit de la bellesa en B alta, el que és el sector beauty. Per tant, com veus, tenim la gran sort d'estar en un país que no tenim cap sector que generi més del 15% del PIB. Per tant, tenim els ous a diferents cistelles, cosa que és molt bona des del punt de vista del risc. El risc està molt repartit sectorialment i, per tant, aquesta representació de 25 té tot el sentit del món en un país tan multisectorial com és Catalunya. I de quins països podem aprendre nosaltres? Mira, no hi ha jo diria, un gran referent clar en el món dels clústers. Sí que nosaltres tenim una dinàmica internacional important, crec que això és important dir-ho. I ho fem de diferents formes. Nosaltres cada any ens anem una setmana a un lloc del món que ho fan molt bé a aprendre. I ens anem allà una setmana. Ens emportem els gerents de clústers i ens anem a un territori de referència. Fa 2 mesos hem estat a Silicon Valley. L'any passat vam estar a Israel, fa 2 anys vam estar a Boston. Per tant, això és un instrument que tenim per posar antenes al món i entendre què està passant. Un altre instrument és que formem part de la xarxa més potent del món de gent que ens dediquem a això dels clústers, que ens diem Cluster Practitioners. Una xarxa que es diu TCI Network, que estem uns 3-4.000 professionals de tot el món, i que és important dir que la seu central d'aquesta xarxa, que hi ha gent des de Harvard, Estats Units, passant per Hong Kong, Sud-àfrica, Nova Zelanda, Argentina, Xile, entre d'altres, la seu central d'aquesta xarxa està a Barcelona. Bàsicament per què? Perquè és un indicador més de que som, deia, un ecosistema de referència. Per tant, parlem amb els companys de tot el món contínuament. I l'any passat vam iniciar una dinàmica que és que ens tanquem un dia amb tots els clústers d'un altre país. L'any passat vam portar els 26 clústers de Noruega i aquest any a l'octubre portem els 20 i tants clústers de Dinamarca. Venen aquí i els creuem amb els nostres. Per tant, intentem aprendre de tothom que fa les coses bé, però jo diria no hi ha un únic referent, no? Als països nòrdics hi ha algunes coses que es fan molt bé, però realment a tot el món hi ha coses que funcionen. L'important és estar al tanto, no? És un intercanvi continu, correcte. Molt bé, no sé si tenim alguna pregunta més, però no podem donar pas a cap més, si n'hi ha. En tot cas, fins aquí hem arribat al programa. No sé si voleu afegir alguna cosa més abans d'acomiadar-nos. Jo per part meva que la gent s'animi. És a dir, i faig una mica de petició de que la gent també entengui que en aquests moments de crisi o de post-crisi les reinvencions, el replantejar el que havíem tingut sempre és més necessari que mai. Per tant, aquesta filosofia a vegades de ser tancats, de quedar-nos amb el que ja coneixem, ho hem de superar-ho, hem d'aportar el nostre coneixement perquè altres també aprenguin i també conèixer d'altres. Per tant, el clúster és una eina que encaixa perfectament amb aquesta idea. Costa menys del que sembla. Que s'animin. Costa bastant menys del que sembla. Fa més recança que després a l'hora de la veritat te n'adones compte que el retorn és molt immediat. Té molt sentit. I que té molt de sentit. Simplement l'intercanvi, assistim a una reunió, conèixer la gent, que t'expliquin. Tens una oportunitat d'aprendre moltes coses, realment, i totes les empreses, per bé o malament que ho facin, de totes se'n pot aprendre alguna cosa. Per tant, és una gran oportunitat. Jo diria un parell de coses. Una, no s'obliga ningú a cooperar amb els companys del clúster. Per tant, a vegades hi ha la recança de dir jo si vaig a un clúster que hi ha 50 empreses haig d'obrir les meves interioritats als altres 49 companys? No, comparteixes el que tu vols. Per tant, el que sigui confidencial, tranquil, ningú t'obliga. I dos, jo diria que més que escoltar-nos, la forma de saber-ho és fer un tastet. Per tant, provar-ho. Prova-ho, intentarem convèncer a tothom que s'apunti al carro i a partir d'aquí que tinguin una experiència per poder definir-se. O sigui que els animem a tots que vinguin a conèixer-vos i que almenys tinguin aquest primer contacte i després ja que prenguin la decisió. Doncs Joan, Albert i Albert, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que torneu aviat a explicar-nos com es desenvolupa tot plegat. I a totes vosaltres, a totes, doncs gràcies també per acompanyar-nos i us esperem amb la propera emissió. Fins aviat.